Bon dia. Com poden veure, ens trobem davant de l'Ajuntament de Santa Coloma. L'alcaldessa, la senyora Núria Parlon, ens ha explicat quina és aquesta activitat, envelliment actiu. Aquesta activitat pretén dur-nos de passeig per la ciutat de Santa Coloma, acompanyant les passes d'un important personatge de la història local i de la història cultural del país, Josep Maria de Sagarra. El passeig el farem prenent totes les mesures de la Covid i per tal de que això sigui així, els demanaré que ens acompanyin des del sofà de casa tranquil·lament i que vinguin amb nosaltres a descobrir aquesta Santa Coloma de Gramenet probablement poc coneguda. Acompanyin, si us plau. Josep Maria de Sagarra i de Castellarnau va néixer a Barcelona l'any 1894 i hi va morir l'any 1961. Sagarra és, sens dubte, un dels autors més importants de tota la història de la literatura catalana. Novel·lista, poeta, dramaturg, assagista, gran traductor dels clàssics, Sagarra dota la literatura catalana del segle XX de tota la modernitat i de tot l'aspecte cosmopolita, al mateix temps que hi arrela una profunda història personal i literària. Sagarra és autor d'una colla de poemaris basats en les cançons, en les balades, en les elegies, que tenen una sonoritat especial que els fa diferents, que els fa únics, uns ritmes precisos. També en la dramatúrgia, en les obres del teatre, Sagarra és un autor popular, un autor que aconsegueix apropar les masses cap a les seves obres i, tot i respectant aquest èxit popular, no deixa de tenir una alta qualitat literària. Pel que fa a les novel·les, una de les més importants, no en té gaires, quatre, però una de les més importants, Vida privada, retrata la caiguda i la desgràcia de tota la seva classe social, d'aquella noblesa catalana que a principis del segle XX sucumbeix davant de la pujança de les classes burgeses, industrials i dels diners. Una noblesa amb terres, com veurem al llarg d'aquest recorregut, que a poc es van dilapidant, que es van malvenent i que acaben amb un no-res, amb unes famílies absolutament arruïnades, de les quals només en queda un nom. Començarem, com no podria ser d'altra manera, adreçant-nos a la Torre Valldovina. La Torre Valldovina era un mas a la vora del Besòs i va ser el centre de la família Sagarra, dels estiuets de Josep Maria de Sagarra i el paradís infantil perdut quan es va vendre. La primera documentació que es coneix de la Torre Valldovina és del 1020, és a dir, de fa 1000 anys. Aquesta torre de defensa, en forma cònica, tenia en el seu interior la capella dels Sagarra. Però expliquem com els Sagarra arriben aquí. De fet, no podríem parlar concretament de la família de Sagarra. Hauríem de dir més exactament la família de Ribera de Sagarra. Les propietats rurals d'aquesta zona de Santa Coloma, que arribaven fins a Montcada i s'extenien fins a Sant Andreu de Palomar i fins a arribar a Sant Adrià de Besòs, tots aquests terrenys de la horta, tots aquests cultius de regadiu, havien pertangut a una família anomenada de Ribé. El Sagarra, i ho recorda Josep Maria de Sagarra en les seves memòries, van ser uns propietaris que van sortir del poble de Verdú, de la Sagarra, però que a poc es van casant amb el que en Josep Maria de Sagarra anomena les pubillasses. La figura de la pubilla és una hereva que, a falta d'un hereu mascle, d'un hereu home, rep totes les propietats de son pare, les hereta, i es casa amb un altre, amb un home, en el que aporta tot el patrimoni familiar. En el cas de Ribera, exigeix en els capítols matrimonials que aquell qui es casi amb la pubilla de Ribera haurà d'adoptar
el seu cognom davant del propi. Així doncs, els Segarra, i durant més de 3 generacions, adopten en els papers oficials el nom de Ribé de Segarra. No és fins a Ferran de Segarra que s'allibera d'aquest de Ribé i passa a recuperar el seu cognom patrilineal, que seria de Segarra. Així doncs, ens trobem que aquests de Ribé de Segarra són els propietaris rurals més importants de Santa Coloma des del segle XVIII fins a principis del segle XIX. En 1865 té lloc un esdeveniment que serà clau per la vinguda de la família de Segarra a passar els estius en el que serà el final del segle XIX i principi del segle XX. El 1865 es declara una epidèmia de còlera a la ciutat de Barcelona i els Segarra perden de cop la mare, 3 fills i venen mig malalts cap a aquesta torre, que aleshores no tenia aquesta figura tan ample i era un mas, sí, important a la vora del Besòs. La meva infantesa hauria estat una manifestació ofegada, mutilada i raquítica, sense la gran contrapartida rural de la nostra finca de Santa Coloma de Gramenet durant els 3 mesos d'estiu. La casa i el jardí, que encara existeixen en la mateixa forma que nosaltres els vàrem abandonar fa 35 anys, es troben al marge de la carretera de Sant Adrià a Santa Coloma, uns 400 metres abans d'arribar al poble. El que ha canviat és tot el paisatge i el clima d'aquells llocs, perquè l'immens regadiu que era del meu pare avui dia està urbanitzat completament i ocupat per la més lamentable de les arquitectures. La Santa Coloma que jo he conegut era un poble típicament agrícola, com tants del Vallès, però a 4 passes de Barcelona. I avui a dia és una mena de suburbi babilònic, on amb penes i treballs es pot descobrir la reminiscència de les moltes gràcies que tenia a començaments d'aquest segle. Nosaltres fèiem el viatge a Santa Coloma de 2 maneres. O bé en un faotó proporcionat pel senyor Jaume, o bé agafant el carrilet de vapor que sortia de davant de la caserna de Sant Agustí i anava a Badalona, passant per Sant Adrià. Allí baixàvem i amb la tartana de casa arribàvem a la finca. Després, aquell carrilet es convertia en tramvia elèctric i les comunicacions van ser més fàcils i més freqüents. La posició de la nostra casa i el vastíssim jardí que la cenyia ens mantenia isolats i completament allunyats de la vida del poble que no compartíem, i es pot dir que ignoràvem del tot. Fins per a anar a missa no havíem de moure'ns de casa perquè en el nostre oratori cada diumenge celebrava un capellà vingut de Barcelona. A conseqüència del còlera de l'any 65, Santa Coloma es convertia en la finca predilecta de casa. El meu pare, precisament en els dies que jo arribava al món, hi estava fent grans obres i em penso que devia ser a finals del 96 que es donà per acabat el jardí on hi havia esplais de tota mena. Allà es construïa amb ciment un enorme safareig rodó amb pretensió de llac poètic de 4 metres de fondària, guarnit d'una barana de ferro perquè no ens hi ofeguéssim, i entre la fronda del país i la d'ultramar i les intencions de prat artificial feien la viu-viu cascades, sortidors, glorietes i muntanyetes, tot arranjant dins l'estil de final del segle, però amb unes certes pretensions. Aquell petit món vegetal, animal i humà, voltat dels conreus i dels canyars i les salzaredes que guanyaven espai a la sorra del Besòs, fou, durant una colla d'anys, la pedrera moral i poètica d'on jo vaig extreure material per a construir personalíssims castells imaginatius en les hores de la infància i de l'adolescència. El lector podrà comprendre perfectament les possibilitats de tota mena que a un infant que acaba de descobrir l'existència de les cames de les senyores, oferia aquella arca de Noé, on, des de les dúctils granotes i els nacrats espiadimonis, fins a les enormes vaques prenyades, passant pels ànecs xafarders i pels escandalosos i mudadíssims paons, tot ésser viu era una causa de badar la boca, d'espavilar el nas i de fuar els ulls, i, en definitiva, d'anar desbrossant el rústic i primari caminet intel·lectual amb els sospirs de l'estupefacció o amb les ungles de la malícia. Per molts de vostès serà difícil d'imaginar que davant de la Torre Valldovina
ens trobéssim a 400 metres de la ciutat de Santa Coloma. Perquè, de fet, costa d'imaginar que tot el que envoltava la Torre Valldovina eren camps. Camps de regadiu, camps fèrtils, horts que explotaven els masovers i els treballadors agrícoles de la família de Sagarra. Fa difícil d'imaginar, oi? Un espai en el que costa de pensar que no hi havia cap d'aquests edificis, que tot eren horts, que era el jardí que Ferran de Sagarra havia muntat per la família, i en el qual aquest Josep Maria de Sagarra, infantil, el seu germà també Ignasi, gran, important estudiós dels ocells, heretat de l'afició de la mare, venien aquí carregats amb totes les aus i els ocells que des de la casalot del carrer Mercaders de Barcelona venien cap aquí, i el fill Ignasi i Josep Maria s'aficionen a descobrir aquesta natura. Una natura avui difícil de pensar. Només veiem, no sé si s'arriba a sentir les cotorres aquestes verdes que ens acompanyen, doncs aquí estava ple d'ocells, uns ocells que molts d'ells dissecats estan ara al Museu de Ciències Naturals de Barcelona. Perquè el germà, el segon, el Ferran de Sagarra, Ignasi de Sagarra, el germà de Josep Maria de Sagarra, es converteix en un dels grans especialistes en el món de les aus i arriba a ser fins i tot director del Museu del Zoològic de la ciutat de Barcelona. És coneguda l'afició dels ocells o pels ocells de la família de Sagarra. Tot comença amb la seva mare, Filomena de Castellarnau. Filomena de Castellarnau introdueix aquesta passió a la casa de Sagarra i el fill Ignasi de Sagarra i el mateix Josep Maria de Sagarra en són uns autèntics aficionats. Ignasi convertirà els ocells i en general la zoologia amb la seva professió i amb el seu estudi. Josep Maria, l'escriptor, el recupera i els inclou en les seves obres. Sovint apareixen personatges que són retratats a partir de la figura d'un ocell, de les actituds, de la fisonomia. Existeix també, evidentment, el llibre Els ocells amics. A les memòries apareix una famosa anècdota relacionada amb la tia Laieta del Sagarra, que denota i demostra aquesta, no només afició pels ocells, sinó aquest humor tan fi de Sagarra. Nosaltres, a la tia Laieta, li devíem algunes atencions i em penso que una de les més importants fou la sensata reeducació d'un lloro, que ella dugué a terme d'una manera brillant. La història va anar així. Una vegada vingué a parar al terrat de casa nostra un lloro gran i ben alimentat, d'aquells verds i grocs amb les ales vermelles i negres, propis de les selves del Brasil. L'exemplar semblava magnífic i encara que el seu bec era dur i no gastava compliments, es deixà tirar un davantal damunt i se'l ficà dins d'una gàbia sense incidents desagradables. Un cop possessors del lloro, a la meva mare li entraren els naturals escrúpols. Aquella bèstia havia escapat del si d'alguna família important i nosaltres, ben mirat, no teníem cap dret a apropiar-nos-en. Però si no el reclamava ningú, era també injust abandonar-lo. En aquella època no llunyana, no s'estilaven els anuncis a La Vanguardia en la forma en què es publicaren posteriorment, com un que retallà un amic meu i que deia així mateix. L'oro se ha perdido. Atiende al nombre de Saragata. Cuando hable las salas, muestra la bandera española. Ens trobàvem, doncs, en una situació enutjosa i decidírem quedar-nos a l'expectativa. El lloro, en el seu allotjament nou, menjà tota la llavor de cànem i el blat de moro bullit que se li va servir i estava trempat, però no deia res. Al cap de 4 dies,
canviar de pensament i es va posar a enraonar. I a les primeres paraules, la meva mare, esveradíssima, va córrer a tancar-lo dins d'una cambra fosca i exclamar amb la pell de gallina: «Ai, Verge Santa! Què diu aquesta bèstia?» El que deia la bèstia eren algunes frases tabernàries, combinades amb alguna blasfèmia i amb alguna paraula senzillament bruta i de mal gust. Ho deia copiosament i insistentment, de manera que en el si de la nostra llar es produí una autèntica consternació. El problema era una mica difícil perquè, és clar, a la meva mare li dolia abandonar un lloro de primera que ningú no reclamava i a nosaltres encara ens dolia més. Però era evidentíssim que aquell escandalitzador renegaire no podia formar part d'una família cristiana. Aleshores, la meva mare va tenir una idea sublim, pensar: la tia Laieta viu sola en el seu jardí de Tarragona, on pot tenir el lloro en un racó sense que escandalitzi, i estones perdudes la tia Laieta el podrà anar educant, mirant que ell oblidi el seu antic programa i n'aprengui un de més decent que li ensenyarà la tia. A partir de la dècada dels 60 del segle XIX, la família de Sagarra s'instal·larà cada estiu durant pràcticament 3 mesos en aquesta Torre Valldovina. Una Torre Valldovina que no era exactament tal com la veiem, sinó que durant 30 anys Ferran de Sagarra va modelant-la i adaptant-la per fer-la més còmoda per la seva estada. De fet, la part més de la nostra dreta, de la seva esquerra, és una part que construeixen la família de Ferran de Sagarra i que en un neogòtic o en un modernisme, noucentisme, depenent una mica de qui sigui el que decideixi quin és l'estil, van adaptant les estances. També tot l'hort es converteix en un gran jardí amenitzat amb tota mena de fonts, d'arbres, de plantes, que a poc van fent d'aquest espai més aviat rural un espai d'oci i un espai d'estiueig. La família de Sagarra venen des del carrer Mercaders cada estiu, tan bon punt comença la temporada, i s'instal·len amb tartanes. Venen no pel camí que se suposa que seria el que vindríem avui, amb aquest pont que comença als anys 50, sinó que venen per Sant Adrià. De fet, pràcticament s'estan tota una tarda per arribar fins a Santa Coloma. Ens hem d'imaginar una Barcelona del carrer Mercaders, llunyana, tancada, i que el desplaçament és molt complex. Les carreteres no són les d'avui, els camins són sense ponts entre Santa Coloma i Sant Andreu, i la família s'instal·la al capvespre ja amb totes les minyones i el servei i comencen aquest estiueig llarg i perpetu que per a Josep Maria de Sagarra esdevindrà el seu paradís, un paradís infantil que tota la vida enyorarà i que tota la vida tindrà com aquella recança d'haver malvengut. Per què? Perquè l'any 1920 el fill hereu de la nissaga Sagarra, Ramon de Sagarra, ha provocat una fallida econòmica en la família i tots aquests espais que envoltaven aquesta infància de Sagarra són venuts. Aquest patrimoni, la Torre Valldovina i els terrenys que anaven des de Sant Adrià de Besòs fins a Montcada i fins a Sant Andreu de Palomar es venen l'any 1920 per 18.000 duros. Aquesta venda va ser una venda mal feta, va ser una mala venda. De fet, en els textos de Sagarra apareix aquesta idea de haver dilapidat un patrimoni pujat amb dificultat durant segles i generacions d'una manera absurda i d'una sola vegada. Els que coneixen la història sembla que diuen que només la fusta d'aquest antic patrimoni dels Riber de Sagarra a Santa Coloma ja els costava aquests 18.000 euros. I, en canvi, la família ho ven tot. Ven un patrimoni que després només es recuperarà a través de les pròpies records
en les memòries de Sagarra o fins i tot a través de la fer literatura d'aquesta història amb el seu llibre de vida privada, on apareix aquest hereu, escampa aquest hereu que es fon el patrimoni després de segles i segles de generacions de pujar-lo. Deixem la Torre Balduïna i ens dirigim cap al mercat, a la plaça de Ferran de Sagarra. Un mercat que es va construir sobre els terrenys venuts per la família de Sagarra. Acompanyin-me. Un altre element important en aquesta família Sagarra que tenim davant dels ulls fou la sort enorme que van tenir des de Climent Sagarra de Verdú fins al meu avi, de veure en el poder procreatiu de cada generació una considerable prevalença numèrica del sexe masculí sobre el sexe femení. Això els proporcionà la seguretat que el nom i les terres passessin d'hereu a hereu i no van córrer el perill que anant a raure el patrimoni a mans d'una pubilla desaparegués l'inalterable connubi del nom i de l'heretat. Ens trobem davant de la plaça del mercat anomenada plaça de Ferran de Sagarra. Ferran de Sagarra va ser el pare de Josep Maria de Sagarra. Ferran de Sagarra i de Siscar era un noble de la noblesa catalana que es va dedicar tota la vida a la història, a la historiografia. Els terrenys en els quals ens trobem pertanyien a la família de Sagarra, i tant és així que si veiem tots els noms que al costat del mercat neixen, el carrer de Sant Ramon, el carrer de Sant Josep, el carrer de Sant Ignasi, són precisament els noms dels fills de Ferran de Sagarra i de Siscar. El fill gran de Ferran de Sagarra, Ramon de Sagarra, dona el nom a aquest carrer de Sant Ramon. El fill primer de la família de Sagarra no era Josep Maria de Sagarra. El seu germà gran i hereu de la família de Sagarra, Ramon de Sagarra i Castellarnau, va ser una persona que es va embrancar amb unes inversions que van resultar ruïnoses per la família. De fet, si la família de Sagarra posseïa i era la propietària rural més important de Santa Coloma de Gramenet, amb possessions també en d'altres punts del territori català, tot aquest patrimoni va patir una davallada important. Es van haver de vendre, entre d'altres coses, la Torre de Balduïna i més propietats malvenudes i per sortir d'una situació de crisi terrible. De fet, aquesta crisi surt retratada en part a Vida privada, aquesta ensulciada d'una família de la noblesa que davant de la pujada d'altres burgesos, capitalistes, industrials, no saben mantenir el corrent i acaben perdent bous i esquelles amb una Barcelona, amb una Catalunya de principi de segle de XX que no té lloc ja aquesta noblesa i que no se'n surt. Ramon de Sagarra i Castellarnau és desheretat i el patrimoni passa a ser responsabilitat de Ferran de Sagarra i Castellarnau, el seu germà segon. Ferran de Sagarra ja no va poder recuperar, ja no va poder parar la davallada que havia entrat la família de Sagarra i el seu patrimoni.
Un dels personatges principals d'aquesta família de Sagarra i en relació a Santa Coloma de Gramenet és la mare, Filomena de Castellarnau. Filomena de Castellarnau és una noble de la noblesa originària del Pirineu amb un important patrimoni. És també el pal de paller de la família. És un personatge que precisament mor l'octubre en aquesta ciutat de Santa Coloma, estiuejant. Filomena de Castellarnau està enterrada en el cementiri vell de Santa Coloma i ara l'anirem a visitar. Acompanyeu-nos-hi. Ens trobem en els jardins Ernest Lluch de Santa Coloma. En aquest mateix espai, abans s'hi trobava el cementiri vell, que va estar funcionant des de finals del segle XIX fins al 1976, en el qual va passar en el cementiri nou. En aquest espai, dedicat a la memòria d'Ernest Lluch, s'hi troben encara dues de les tombes de la família Sagarra. Aquesta que tenim aquí darrere, la sepultura de la família Sagarra, s'hi troba enterrada Doña Filomena Castellarnau, de Castellarnau, la mare de Josep Maria de Sagarra. L'estiu de 1909, la mare de Sagarra, emmalaltí, i poc després morí en el mes d'octubre a la ciutat de Santa Coloma. El seu marit, Ferran de Sagarra, havia fet construir aquest panteó familiar i va enterrar la dona. Aquella mort no és només la mort de la mare, sinó que significa molt més per la família Sagarra. Recuperem les memòries de Sagarra que diuen així. La meva mare s'extingí d'una manera estranya. No crec que ningú pogués dir la causa de la seva mort. Aquesta desgràcia, esdevinguda tan inesperadament, va produir el xoc de les morts accidentades i brutals. L'endemà al matí, després d'haver dormit dues o tres hores, vaig tenir, en el moment de desvetllar-me, la sensació d'un gran buit. Però no precisament desesperat ni dolorós, era la consciència que el món, fins aleshores, havia estat una cosa, i des d'aquell punt començava a ser-ne una altra. Estic segur que als meus 14 anys només estimàvem amb una certa passió i amb una certa satisfacció una sola persona, que era la meva mare. La meva mare morí als 56 anys d'edat. Fou enterrada en el cementiri de Santa Coloma, en el panteó familiar que hi havia fet construir el meu pare. Al cap d'una setmana vaig tornar al col·legi. La mort de la meva mare, aleshores no ens vàrem adonar, representava la catàstrofe i la dissolució de la família. Representava, a més, l'ensorrament social i econòmic de casa meva. Però tot això va venir després, i tot això és gairebé segur que la presència de la meva mare ho hauria aturat. Thank you.
Aquella criatura es deia Maria dels Dolors Filomena. No gastava la veu aguda i corrent de les tiples de la seva edat, sinó més aviat un to greu de parrupeig de tòrtora, i més que atabalada, àgil i bellugadissa, tenia el temperament del repòs i l'afecte per les cadires solemnes. En obrint i tancant els ulls, podia digerir tranquil·lament els espectacles i confegir un judici molt afinat i molt personal sobre totes les coses. La seva mare l'havia fet estudiar al Col·legi de les Monges de Jesús Maria de Tarragona i ella, particularment, li havia ensenyat els secrets de la cuina perfecta i l'art i la tècnica dels brodats meravellosos. Sabia el que era fer un bon dissabte i tota la cendra que calia en una bugada integral. Adorava el cultiu de les grans hortènsies blavoses i la seva més alta delícia era una gàbia rodona de filferro daurat que empresonés les plomes brillants d'un ocell del tròpic. Aquella criatura caminava amb unes passes curtíssimes, acompanyada dels invisibles gendarmes de la més severa pràctica religiosa i de la més estricta moral, però no era ni tímida ni afectada, i tot ho feia segons el sentiment i el gust, i sabia viure i emocionar-se i paladejar golosament la mel dispersa en el sabor de cada dia. En aquest extrem del que era el cementiri s'hi troba el panteó familiar dels Sagarra de Canyet, anomenats, una altra de les branques de la família Sagarra, que no cal confondre amb la de Josep Maria de Sagarra. El panteó està en molt millor estat, com podem apreciar, i té una forma molt d'aquella època, amb un estil que imita gairebé a Gaudí. Deixem aquest lloc trist on reposa el cos de Doña Filomena de Castellarnau i ens dirigim ara cap a Puig Castellà, al poblat ibèric, el Pollo, que es diu a Santa Coloma de manera popular. Allà trobarem el poblat ibèric que el marit de Doña Filomena, Ferran de Sagarra, es va encarregar de rescatar i de recuperar, i moltes de les peces del qual trobem actualment en el Museu de la Torre Valldovina. Si m'hi volen acompanyar, som-hi. El meu pare, a desgrat de la seva joventut, tenia els aires d'un home madur i respectable, i segons els aires era considerat per tothom. El seu carlisme anava afluint a un catalanisme d'aspecte literari, històric i arqueològic. En morir l'oncle Siscar, amb el qual l'unien molts gustos de caràcter espiritual, ocupà el seu seient en la Real Acadèmia de Buenas Letras. Aleshores ja vivia de ple al món dels arxius i havia emprès l'obra monumental de la sigilografia catalana, que li ocupà gairebé tota la seva vida de treballador. Tenia poques amistats, el meu pare. La majoria podríem classificar-les entre les persones del ram dels estudiosos, gent il·lustre i aleshores en plena joventut i fermentació, que després adquiriren gran relleu i donaren obres de categoria. Ara miraré de recordar els tres pagesos que l'any 1900 a Santa Coloma de Gramenet encara portaven barretina. Un dels tres era Perató de la Llano, gran amic meu, que tenia les seves quatre cols tocant a la paret de casa. Perató simulava una devoció profunda
i dins la seva caducitat recargolada, pintoresca i decorativa de comèdia de centre moral, es donava uns aires de taumatúrgia truculenta, perquè afirmava haver vist tres vegades el dimoni i parlava en Sant Miquel i les ànimes dels difunts amb la facilitat amb què a mi se m'apareixen els borinots crepusculars. L'altre pagès amb barretina calada es deia Calvet i era l'enterramorts i el campaner del poble. A mi em produïa un gran respecte perquè la barretina la duia tan ben planxada, tan ben posada i tan immòbil que no semblava de teixit sinó de marbre. Passava per davant de casa tots els vespres a l'hora que es desperten els xivocs, els mussols i les ratapinyades i no deia mai res a ningú. I amb els seus 80 anys anava dret com un fus, però semblava completament del país dels morts i de les campanes. El tercer pagès amb barretina era el més fascinerós i li deien el Tano. L'edat del Tano no la sabia ningú. Tant podia tenir 100 anys com 125. Parlava no amb veu d'home, sinó de cabrassa, que és aquella mena d'ocellot tatapeït i silvestre que quan es posa a fer-se sentir fins espanta els llops. El Tano havia estat alcalde de la Garriga durant la Revolució de 1868 i a Santa Coloma vivia enmig de robar mig de demanar caritat, i de tant en tant practicava el seu ofici, que era el d'escurar botes. Quan acceptava unes calces velles o unes espardenyes foradades, el Tano semblava que concedís un favor, i en realitat era així, perquè no callava mai, i pagava amb escreix, explicant acudits canalles o cínics, i repetint històries de rectors i vicaris que escandalitzaven les dones i feien rebentar de riure els marits. Aquí es troba el poblat ibèric, que des del segle VII abans de Crist fins al II, amb l'arribada dels romans, va acollir la tribu dels laietans. Però aquest poblat es desconeixia que existia. De fet, és Ferran de Sagarra, el pare de Josep Maria de Sagarra, que a principi de segle XX, i alertat per un prevere que havia descobert algunes ceràmiques dalt de la muntanya, va pujar amb una colla de treballadors i va desenterrar amb tres estius, excavant amb pics i pales aquest poblat.
Aquesta descoberta, aquesta recuperació del poblat ibèric, comença en 1906-7, és seguida per Josep Maria de Sagarra, encara un infant, i recollit en les seves memòries. Els materials que es troben aquí dalt els podem avui visitar al Museu de Santa Coloma, a la Torre Vallovina. I fins aquí el recorregut que hem fet a Santa Coloma de la mà de Josep Maria de Sagarra. Aquest ha estat un programa organitzat per l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet sota el lema Envelliment Actiu. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Si després d'aquest recorregut han quedat amb ganes de més, de saber-ne més sobre Sagarra i Santa Coloma, els recomano un llibret que podran trobar a les biblioteques municipals de la ciutat i també al Museu de la Torre Valldovina. Es tracta d'un llibre que porta per títol Itinerari Sagarra a Santa Coloma de Gramenet i l'autora del qual és Agustina Rico. Aquest llibret, publicat per l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, recorre tots els paratges que hem anat visitant i encara n'aporta alguns més. Els ho recomano molt. Itinerari Sagarra a Santa Coloma de Gramenet, publicat per l'Ajuntament de Santa Coloma i l'autora Agustina Rico. Que en gaudeixin.